estat tota l'aigua, estan tranquils, els crancs es desperten i a la nit se'n van a buscar el menjar. Està contestada la teva pregunta, Marc? Un que es diu tauró tigre, un altre que es diu tauró toro, un altre que es diu tauró amb la punta blanca i un altre que es diu tauró amb la punta negra. Olé. I n'hi ha de petits i n'hi ha de més grans. I sabeu què? Aquests taurons que jo he vist no mosseguen. Doncs mira, Hugo, ho he intentat. Vaig estar a Nova Zelanda, que és un país que està molt, molt, molt lluny d'aquí, que la Diana també coneix. Sí. I vam anar un matí a provar sort. Llavors ens van avisar que les balenes no arribaven, no van venir. Però vam veure molts dofins. Pregunta contestada? Carta no. Arlet. Peixos, moltíssims, però Arlet, he vist milers de peixos. Milers i milions de peixos de molts, molts, molts colors. Hi ha un que m'agrada molt, sabeu quin és? No. Un que es diu el peix pallasso. El Nemo. Com el Nemo, no? Com el Nemo, de peixos pallasso n'he vist moltíssims. De les Doris he vist alguna, però no tantes. Perquè les Doris no sempre estan amb els Nemos. Ja vam preguntar. Has vist taurons? Ah, això li he preguntat ja a la Samantha, no? Ja. Però vols preguntar-me alguna cosa? Molts. He vist molts. I saps què? Què? A vegades... Sabeu què passa? Que a vegades... Sabeu què? Un dia vaig veure els taurons des del vaixell. Hola. I estaven al fons del mar. I a mi em deien, Maria, has de saltar? I jo deia, no, que a mi em fan por. Però no em van fer res, tia, perquè no tinc por. A mi, Maria, em va passar el mateix, eh? Em deia, no, que aquests taurons estan acostumats i no mosseguen. I jo deia, i com sabeu que són aquests i no uns altres? No? Per què? Però no mosseguen, aquests almenys mosseguen. Eric. Hola. Més fort, Eric. Crida més. Moltíssims. De peixos pallasso, moltíssims. Ai, se'n va. Doncs l'Hugo vol repetir. Digues, Hugo. Has vist meduses? Sí, Hugo. Una vegada, sabeu què em va passar? Que em vaig quedar a l'aigua envoltada de meduses. Ai, quina por. Ai, sí. Aquí sí que vaig passar una mica de por, eh? I portaves neoprè, Maria? Sí, però només portava el neoprè de màniga curta i amb els pantalons curts, llavors anava amb les cames i els braços en l'aire i estava l'història per tot arreu. Per tot arreu. Llavors vaig sortir a la superfície, vaig pujar cap a dalt, llavors vaig avisar el barco que em vingués a buscar. I vaig cridar, ei, veniu, estic aquí. Quina aventura. Compte, sisplau. Que si cada peixos mengem peixos més petits. Si els peixos mengen peixos més petits. Sí, els peixos mengen peixos una mica més petits. Però n'hi ha un paratge, que es peix granota. I el peix granota... per menjar-se un peix que sigui més gran que ell. Crancs fan ous. Sí, què? No t'he sentit, Arlet, torna-hi. Que si els crancs fan ous. Que si els crancs fan ous. Que si posen ous. Els crancs...
Els crancs de nous. Doncs això no ho sé, no? Això no ho sé si pot anar. Amb els crancs de nous. Crec que sí. Cocodrils hem vist? No. Gràcies. Et vol preguntar, que no t'havia preguntat encara. Si els crancs mengen peixos. Els crancs mengen peixos? No. Els crancs mengen unes cosetes molt petites que s'amaguen a les plantes, però peixos no. O mengen altres crancs més petits. La Maria, que ara ve l'altre dia. Diana, que jo vull jugar. Sí, ha vist tortugues. Hi ha algú que s'està quedant. Tortugues n'he vist? Hugo. Moltíssimes. Jo crec que n'he vist 100 de tortugues. Has vist taurons? Taurons, moltíssims. De taurons n'he vist molt, fa moltes mides i de molts tipus. Els va veure en el vídeo, Bernat, els taurons? Pues sí. El vídeo que us va ensenyar la Diana, oi que n'hi havia molts? Sí. Sí que n'hi havia, oi? Estaven amagats a dins del barco. Sí. Els va confonsat i els sortien els taurons. Sí. Que... Els taurons, alguns nens, el dia del vídeo, oi, deien és com un peix llum perquè tenien al costat que portaven uns peixos petitons, no? Sí. Sabeu què són aquests peixos? No. Són uns peixos que... Qui ho sap? Ho sap algú? No, explica'ns-ho tu, Maria. Que nosaltres no ho sabem. Aquells peixos són molt amics dels taurons. Perquè sabeu què fan amb els taurons? Què? Els hi fan com petonets a la pell i així els netegen. Són peixos netejadors. Carai. I sempre estan enganxats als taurons. Això deu ser guai, no? Portar algú enganxat fent-te petonets i netejant-te tota l'estona. Sí, que et faci sempre pessigolles a la pell, aquí a l'esquena, i aquí, i et fa com massatges. No sé si veus la cara del Bernat, però no sé si pot acabar de tancar la boca, eh? Oi? I has vist tortugues? Sí, de tortugues n'he vist moltes. He vist tortugues menjant, que estaven a la sorra, a sota l'aigua, menjant unes herbes que troben a la sorra. I també tortugues amagades en algun forat. I també una vegada vaig veure dins d'una cova, sota l'aigua, una tortuga amb dos taurons. Uala! I qui... Vivien junts tots i anant a la cova. Sí, i no es menjava ningú a ningú. El tauró no menjava la tortuga? No, els taurons eren petitets i la tortuga era molt gran, així molt gran, més que els taurons. Que guai. I es protegia. Sí, els taurons protegien a la tortuga, perquè no se la mengés ningú. Què vols? Pues que has vist uns peixes espasa. Peix espasa? Doncs no, peix espasa no m'he vist. Perquè els peixos espasa crec que anaven massa ràpid i em penso que no ens he trobat encara. Gràcies. Què vols preguntar-li tu a la Maria? A quins peixos? De quins peixos? Peixos? Sí. Quins? Quins peixos? O peixos tots? Peixos. Si has vist peixos, Maria, en general. N'he vist moltíssim. I saps què? Una vegada vaig nedar amb milions de sardines. Però milions i milions i milions, que n'hi havia moltíssimes sardines. Són uns peixos així petits que són de color
platejat i brillant i són molt bonics i molt ràpid i molt ràpid, molt ràpid. I n'hi ha molt, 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 molt ràpid. Que guai. Balenes. Oh, doncs mira, Max, les balenes encara no les he vist. Ho he intentat, però no les he vist. Em falten dos animals per veure, que ho intentaré. Un és la balena i l'altre és un tauró, que encara no l'he vist, que té el cap molt rodó i molt gran, que es diu tauró balena. I aquest encara no l'he vist. Em falten dos. Quan torni a Barcelona i em veieu l'any vinent, m'heu de preguntar, Maria, vas veure les balenes al final? I vas veure el tauró balena? I jo, si el trobo, us prometo que us envio la foto. Vale? Gràcies. Laia, què li vols preguntar tu? Has vist el peix marità? Si has vist el peix manta, Maria. Has vist Maria. El peix manta, Maria. Ara. Com? Torna-li a preguntar, Maria. Laia. Si has vist el peix manta. A veure, he vist una cosa que es diuen mantes, que no són ben bé peixos. Són uns animals que són molt, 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 molt grans, que semblen com uns ocells. I sabeu què? És el meu animal preferit. Aquestes es diuen mantes oceàniques, perquè viuen al mig de l'oceà. I les he vist moltes vegades i m'encanten. Són les més boniques de totes, perquè en comptes de nedar, sembla que ballin i mouen les aletes com si estiguessin ballant. I són precioses. Si has vist crancs de l'aigua. Crancs de l'aigua? Doncs sí. Però quan un dia vaig veure crancs a fora de l'aigua, a la platja, que estaven molt tranquils i anaven escapant i es anaven amagant. Però saps on he vist més crancs? Sota l'aigua a la nit. Ah. Sí, sí. Tu a la nit què fas? Dormir. Doncs els crancs no dormen a la nit. Els crancs mengen. Perquè quan els altres animals dormen i el mar està tranquil, els crancs i els pops surten a buscar el menjar. El peix i en terna... El peix i en terna... No sé quin és el peix i en terna, Cristina, com és? Com és el peix i en terna? Explica-li. Un moment, que li expliqui la Cris. Ah, el de sota l'aigua. El de les profunditats. Sí. Digues, com és? Com és el peix llanterna, el mal que tu penses quan li preguntes a la Maria? Ho saps? No. No. Tu penses en el peix llanterna aquell que dèieu vosaltres del vídeo que ens va enviar ella? Aquell tauró que portava, vosaltres dèieu, com uns llums enganxats? Em sembla que és aquest el que diu Maria. Vale. Aquell d'allà és el tauró que portava els peixets petits enganxats? Em sembla que necessita... Aquell tauró és un natiu? No. Com es diu? És molt divertit aquest tauró, perquè sempre porta uns peixos de color groc amb xat, i per això es diu tauró llimona. Ah, mira. Antonio, què li vols preguntar tu a la Maria? Moltes ratlles? Sí, moltes també. Hi ha unes que m'agraden molt, que tenen els ulls al damunt i els hi surten per fora. I tenen el llom, és de color gris, amb puntets de color blau i groc. I aquestes són molt xules. Mireia. El peix en terna té un llum al cap. Té un llum al cap.
Em penso que ja sé quin dius, però aquest no l'he vist. I saps per què no l'he vist? No. Perquè viu massa al fons. Viu a les profunditats molt a baix. I jo n'he baixat tant. No l'he anat a buscar. A veure, Col. El què? No te'n recordes de com es diu l'animal per qui li vols preguntar? O no te'n recordes de la pregunta que li volies fer? De l'animal. De l'animal. A veure, si ens ho expliques, potser la Maria et pot ajudar. Què li vols preguntar? Si ha vist un animal? Estrelles de mar. Molt bé, Pol! Doncs sí que n'he vist. Moltes. I n'hi ha unes que són molt boniques que són de color blau. A mi m'agrada. A mi m'agrada. A mi m'agrada. A mi m'agrada. I les estrelles de mar brillant. Brillant? Brillant? Em penso que no. Hi ha altres animals que brillen a la nit, però són molt petitets, molt petitets. Les estrelles de mar no brillen. Explicar què fa servir per fer immersió. Quines coses necessites per baixar sota l'aigua. Què fa servir? Sí, quines coses necessites per posar-te dintre l'aigua i passar-te molta estona fent immersió. Si necessites algun equipament especial. Perquè clar, nosaltres no respirem. Clar, nosaltres no som peixos. Doncs molt bona pregunta, m'agrada molt aquesta pregunta. El primer que portem, sempre portem un equip per baixar sota l'aigua. I aquest equip té moltes coses. N'hi ha una que és un tratge de neoprè, perquè sota l'aigua fa molt de fred. Després als peus portem unes aletes, perquè aquí a l'època són aquestes. Dels peus. Sí? Per què són les aletes dels peus? Per què serveixen? Per anar sota l'aigua. I per capitar. Exacte. Per nedar més ràpid. Després portem un cinturó amb ploms, amb pesos. I aquest cinturó serveix perquè així podrem baixar a sota l'aigua, perquè si no ens quedaríem a dalt, no podríem baixar. I després portem el més important de tot, és una cosa que portem a l'esquena, aquí al darrere, sempre la portem. Tirant sota l'aigua i per el forat. Què ha dit? A dins tenen aire per respirar. Exacte! Aquestes botelles tenen a dins, tenen aire. Per portem un tub que surt d'aquesta botella i amb la boca podem respirar. I amb el nas no respirem, el tenim així tapat. Només respirem per la boca. I m'he deixat una cosa molt important. El casco. La boca. Com podem veure? Com puc veure aquests animals? Les ulleres de mar. Molt bé! Les ulleres, molt bé! Les ulleres són superimportants, perquè sense ulleres no veuríem res. Doncs moltes gràcies.